Te voy a decir el nombre de tres cosas que quiero que me repitas y que para dentro de un ratito te acuerdes, ¿vale? Bicicleta, cuchara, sin apuntar. Bicicleta, cuchara, manzana. Tenia molt clar que el rodatge jo l'acabaria abans que ell no estigués en condicions. I tinc la sensació que el president Maragall està en perfectes condicions en aquests moments per disfrutar, entendre i saber la utilitat per la qual aquesta pel·lícula es va fer. De fet, aquesta pel·lícula es va fer una mica perquè era el seu desig i forma part del seu pas endavant quan va dir «Som-hi, ara anem per l'Alzheimer». Aquesta no és una pel·lícula sobre Pasqual Maragall, és una pel·lícula sobre una malaltia. I el Pasqual Maragall és un vehicle probablement immillorable per explicar què vol dir, quines són les conseqüències i també doncs, quins són els reptes que planteja. Enlloc no està escrit que aquesta malaltia hagi de ser invencible. Jo no em vull deixar d'omplegar per la malaltia, quedar-me paradet a casa meva sense poder-me la llogar. No. Aquesta pel·lícula és molt especial. Primer, és un testimoni de vida amb una tendresa extraordinària, però per altre costat és l'esperança. L'esperança que hem d'invertir perquè algun dia puguem curar aquesta malaltia que afecta tantíssima gent. Jo el que crec és que serà un testimoni doncs, molt tendre, d'un compromís, en canvi, molt valent. No? El Pasqual va afrontar això, ho va dir públicament, i jo crec que ell fa, a través d'aquesta pel·lícula, de tot el seu projecte, una gran contribució a una causa per la qual molta gent, moltes famílies, fa molts anys que hi treballen. Perquè veig que hi ha moltes coses que es pot viure bé abans de que passi el pitjor. Avui estem aquí per bàsicament expressar que sempre hem estat al costat del Pasqual. Vam estar al seu costat quan va fer els Jocs Olímpics, vam estar al seu costat quan va fer l'Estatut i ara que la seva lluita és la lluita contra l'Alzheimer, doncs ara que la lluita és aquesta, també evidentment seguim al seu costat com totes les lluites anteriors. Té que ser valent quan uno fa creativitat, té que ser valent quan uno té una malaltia, té que ser valent quan, en totes les situacions de la vida, no? I jo crec que estem molt orgullosos, no?, com catalans, de que el president del nostre país hagi fet això. De las tres palabras que te he dicho hace un poquito? Eran tres. Eran tres palabras.